Pues muy bien, fantástico, sobre todo por el tiempo y bueno, como siempre, de momento como siempre. Ahora es el momento más álgido, cuando vendrá más gente. Més o menys igual que l'any passat, no notem que hi hagi baixada de ventes i la crisi en aquest sector per sort no s'està notant. A veure, els més venuts són de novel·la negra, que són els del Larson i el de la Mujer de Verde, que és el que està més de moda ara mateix. Però després també s'estan venent coses de política, d'economia, que són els temes candents en aquests moments. S'ha mogut molt un llibre que potser esperava menys, que es deia Abans que em mori, que és una novel·la bastant poc coneguda sobre la història d'una noia que li detecten una malaltia terminal i tot el que decideix fer abans de morir. És una història no per tots els públics, però s'ha mogut molt i molt bé i em dóna la sensació perquè se l'han recomanat els uns als altres, que això sempre és molt bo. I després una sorpresa que no és d'avui, és dels últims 15 dies probablement, que és l'olor de Colònia, de la Sílvia Alcántara, que és una novel·la magnífica, potser no molt fàcil, no potser per tothom, però una novel·la excel·lentment escrita i que també dona la sensació que ha estat una cosa de boca a orella. A veure, és que s'han exhaurit bastantes coses. El Pep Guardiola, el Rubianes, alguns llibres d'aquests que han vingut ara una mica potser més mediàtics, que aquests han volat molt ràpid. Al Ferran Soriano li deuen quedar 4 números també per a punt de volar. Veig que l'Eloi Vila, del qual me n'alegro molt, perquè és un llibre molt entretingut també, han volat quasi tots. I mira, i el Carles Casajoana, que encara ha de tenir una caixa per aquí, però ja està a punt d'acabar-se. Jo crec que igual, sí, més o menys igual. Jo penso que la gent que li agrada llegir no deixa de llegir per 20 euros, o sigui, això és segur. No, jo penso que igual que l'any passat, o sigui, estem més o menys igual. L'últim home que parlava català s'està venent bastant, el del Víctor Alexander, 7 dones i un home sol. En castellà, continua venent-se El mundo sin fin, de l'any passat, una mica. A més, al no hi haver-hi cap títol d'allò molt rellevant, s'està venent una mica de tot, o sigui, ja bastant diferent. I a més, aquest any hi ha llibres molt bons, de veritat. Dones aquest, sisplau. El temps ajuda molt. Al matí estava molta gent també, ara se nota que ha sortit els nens d'algú a l'escola i també estan tots per aquí. Inclús està venent més, vull dir, jo veig que el que és el tema de la rosa, Sant Jordi aquí a Catalunya està molt arraigat. Doncs sí que hi era l'any passat i bé, el dia ha anat bé, el que passa que la gent compra més barat i la gent regateja més que l'any passat, es nota la crisi, es nota. Sí. I a part d'això, doncs venem més o menys igual, però segurament alguna menys d'ingressos hi haurà per culpa d'això. No ens podem queixar, el temps acompanya, però per nosaltres en segons quins moments, massa calor. Sí, passejar una miqueta, donar una volteta per aquí per veure els llibres, comprar alguna rosa, veure una miqueta l'ambient. Mai havíem vist per aquí l'ambient i veure una miqueta. 2 roses per la meva mare i la meva germana i m'han comprat llibres. Aquesta tarda he sortit a donar una volta i he comprat unes quantes roses perquè aquesta nit anem a sopar i regalem roses a tots els del sopar i algun llibre, i bàsicament passejar, que és el que més m'agrada de la Diada de Sant Jordi. Està anant molt bé. La millor mostra és la quantitat de gent que hi ha passejant pels carrers de la ciutat. Jo crec que aquest any, a part de la tradicional il·lusió per la festa de Sant Jordi, que és una de les festes més boniques que tenim en aquest país, jo crec que s'hi junta el fet que hem tingut una primavera molt plujosa, que ha fet fred fins no fa gaire i que la gent té ganes de sortir al carrer, no? I això fa que a les 5 de la tarda, amb un sol d'aquells de justícia, doncs ja estava molt plena la plaça de gent. Doncs una experiència nova, perquè he anat a l'Hotel Regina de Barcelona, que fan una trobada d'autors, i jo els deia a les de l'editorial, home, si jo no sóc autor, jo sóc una altra cosa, que he fet un llibre, no? Però m'he trobat amb molta gent també de mons diversos que han fet llibres, no? Des d'artistes, cuiners, i diguem-ne no vinguts al món de les lletres, i per tant m'he sentit una mica més acompanyat. I a partir d'aquí he anat a signar llibres, tothom m'augurava un dia molt cansat, ja veuràs, tants compromisos, però la veritat és que un dia normal de l'alcaldia és, si fa no fa el mateix que un dia d'aquests de Sant Jordi pels escriptors, no?